La secció de l'excusat. Hola, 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 hola. Benvingudes a la secció de l'excusat, el teu podcast de sobre, el teu podcast de merda. Vos parla Héctor González Martí, Héctor Tío, i tinc el gust d'estar acompanyat, com sempre, dels meus germans Sebas Martí, Cebolla Crema Ruques, i Emilio Giordano, Emil Pitiflautic. També una persona que, si no és com una germana, almenys sí com una cosina germana, la flamant incorporació de l'última temporada, l'ama del corral i del carrer d'este tinglao, que anomenem Radio Pobla, la que controla els comandaments tècnics d'este programa. Ella és Marta Margall. Ah, sí. I ara sí, comencem el sisè programa de la quarta temporada de la secció de l'excusat. Sí, yeah. Que tu digues, tio. On demanes? Qui volia una quarta, ningú va demanar. Sí. Quartet de pero de plàstic. On demanes? Yeah. Bueno, molt bé, molt bé. Bueno, Héctor, sí. Moltes gràcies. Moltes gràcies per esta introducció. T'ha quedat un poc formal, també, eh? Hola, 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 hola. Moltes oles. Això és formal? Ole. No, és informal, això. Ole. No, tan però... Soles. No sé, claro, claro. No, és que si no, sempre estem ahí, com... Ah, yeah, que passa, ruido pel crema ruques. Home, primo, jo, a mi, mira, jo voldria demanar... jo voldria demanar... Pues, Héctor, te vaig a llevar la contrària. Jo voldria demanar... ruido per al crema ruques! Aplaudiments, Marta, per favor! Gràcies, gràcies. El públic espera de nosaltres. Ixe holgorio, que a tu no t'agrada. El públic tindrà lo que mos atos li donem. Heterovalencià, també és lo que... Saps? Heterovalencià? Sí. El públic té lo que li donem cada setmana i cada setmana estem d'una manera i avui són les 4 de l'esprà. Primo, pues jo estic molt actiu, jo ja te ho he dit. Jo m'he deixat les siestes, vale? Tu t'has deixat una altra cosa. M'he deixat altres coses, vale? Però altres coses m'he deixat també la siesta. Vale? No, no és algo roïn, però com que no estic cansat, també, claro, com no estic treballant molt, no me canse, no faig la siesta, estic actiu. Jo és que avui tinc classe a les 9 del matí, estic un poquet... Claro, claro, sí, tu t'has pillat ara i feia un solet ara vinguent en el cotxe molt apetecible, sí, eh? Sí, hem pujat al cotxe això. I hem dit, buah, se quedaríem així 10 minuts. Sí, sí, reclinem, reclinem el seient i mos fem una becaeta. Sí, sí, és que el sol d'hivern és el millor, eh? Jo sempre ho he dit. És el que més calfa. És el que més calfa, claro, és el que més falta fa. Mm. Jo he anat a dur a ma mare, que tenia que dur-la a veure el meu nebot. El teu nebot Blai, eh? No, el meu nebot Lucas. Jo tenia molts nebots. Yeah. I m'estava dormint jo en el cotxe. Està fet un xaval, eh? Sí, està fet un xaval. Vaig a escriure-li una carta de la pubertat. Ole, està ja prepuber, no? Està ja, està... Tu creus que ja li hagi un pelet en els aus? En les axiles ja tindrà dos. Uno, això m'és un poc violent, dir-li-ho i veure-ho. Però, claro, això... Però confiança n'hi ha i li ho preguntaré, sí. Molt bé. I això... Dile que se deixa rastes. No, no, que faig en les axiles. No vaig a, jo no vaig a oblevar que res. Que prenga el camí del senyor. Que prenga el camí que el senyor li marque. Tu dili que dili, el nostre senyor és ben pelut. I ben sàvio. Alegria i força al sí. Canut. No, això no ho diu no, títol. Bueno, gravem programes cada 2 setmanes, com ja sabeu, en esta quarta temporada. I, yes. Per tant, sempre van passant coses que s'acumulen un poc en la nostra motxilla viatgera. Correcte. Què ha passat? Xics, per favor, veure, compartiu un poc... Yo lo que ha pasado no nada, yo ahora voy a comentar lo de los grupos de WhatsApp estos que te quedes tú soles. Ajá. Que es feu servir algo de para de bloc de notas. De bloc de notas. Sí. Yo tengo uno. Mira, que el tindré fa lo menos 7 o 8 años. Vaig a revisar. Que se diu Cumple Quicot. Cumple Quicot. Y té una foto de una tía amb unes mamelles enormes. Sí. Sí, sí, perquè el tío, el cuñat de turno, el José Luis de turno que feu el grupo Cumple Quicot, ficar una foto de una dona mamelluda. Se n'anaren tots del cumple Quicot. Marta desaprova. Grande, Marta. Marta desaprova i me pareix molt però bé. Però això existís, però no molt que no tu no vulguis. Ai, perdona. Per això aquest grup està ja quasi censurat. Vull dir que ja I només... el grup... No, ese, de quin any serà? No té audiència. Ah, te ho puc dir, però bueno, dona igual. Que el gaste per ficar-me blocs de notes i per apuntar-me coses com, per exemple, idees per a un futur monòleg de comèdia. Okay, Anotacions d'una llista que me vull fer. Si vaig sí? a passar algo a un grup de WhatsApp, me faig abans, el brut, me'l faig allí. Correcte. I tu tens un grup d'ixos? Sí, Chelva 2018.
Xelva 2018. És Cumple Quicot, Xelva 2018. Tu tens algun grup? Sí, el meu se diu Inferno. Inferno. Directament, perquè era un grup per fer fechories. Sí. Sí. I sales estàs tu. I me queda jo a sales, ¿vale? Okay. Ja, ja, ¿i fas alguna o què? Sí, ja això ja va... ara ja no, vull dir, ara ja és... Mira, tinc una contrasenya d'estes que te generen aleatòriament, que dius, generar una contrasenya aleatòria? Sí. De què és esta contrasenya? Ni puta idea. No sé de què és esta contrasenya, però... Tens un grup de generar contrasenyes? No, que tinc copia, l'últim que tinc és com una contrasenya. Ah, no, Rick, Food, Dink, Cozco, 7... Sí. Algo aleatori, no sé de què la serà. La contrasenya d'Infojobs. I el rebuig de totes les transferències del lloguer de casa. Això tens en el WhatsApp? Sí, sí. Ahí està bé, pues. És que m'ho vaig exportar ahí... Sí. Ahí està bé, pues. A veure si perds el WhatsApp, pues se borra i ho perds, home. Mira, coses que poden passar, Héctor. Vull dir, poden ser agoreros... Fes-te una còpia de seguretat. De totes les coses. Cabrón. Que tinc totes les seguretats del món, home. No patisques per això. Vale. Jo m'envia stickers perquè estiguen en favorito altra vegada que tornen a ser els primers. Tio, mai, no he sabut mai guardar-me un sticker en favoritos. Oh, però és que mantindre-ho pulsat, no? No, es mantens pulsat... No m'agrada tindre meroteca de stickers. No t'agrada o no saps? Tinc una relació en algunes parts de les redes socials superestranya. Per exemple, no gaste Spotify ni ninguna plataforma d'àudio. A dia d'avui, 2023, escolta la música en YouTube encara com si estiguera en 2009. Jo també, jo també. Si obrim ese meló, Héctor, perquè a mi me fa molta gràcia. Quan tu te fiques música, és de veure, se la fica en el YouTube, però sí. No escolta grups. Ell fica música lofi o música jazz o sí. Música salsa. I és una pista d'estes que és una hora de música de ningú conegut. Vull dir, no vaig a ficar-me Bad Bunny quan te fiques tu, que... Primo, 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 Bad Bunny és el meu, és el meu coach, vale? Jo quan vull motivar-me, me fique Bad Bunny i me motive que flipes. Quan toca flipar-se, ell és el més flipat. Pues quan toca flipar-se un poc, jo dic, la millor medicina, el tío Benito. El tío Benito Bad Bunny. Vale, bueno, s'estem anant un poc. Jo volia dir coses d'esta setmana. Una... Bueno, porto com dues setmanes arrastrant un constipat. Jo crec que estem tots un poc iguals, ¿vale? Sí. Però este constipat ja és de mocs grocs, verds, ¿vale? Tinc un cromatisme vegetal en el nas que encara no s'ha terminat d'anar-se'n, però bueno, no m'he trobat del tot mal. La qüestió, això m'ha dut a traure així a la taula de nou una consulta que mos varen fer en la segona temporada, en Calau a les Evas, del meu germà, ¿vale? De Marce Giorba, que mos va dir... se'n recorda com es va dir, la caca de malito, que fa una pudor característica, no? Quan estàs malaltet, que la caca fa pudor a caca de malito, no? És correcte. És correcte. Pues jo, pues en aquestes setmanes que m'està medicant, ¿vale? Que t'ha medicat, cabrón? Medicant, paracetamol i ibuprofeno. Automedicant? No, això no ho recomanem, No m'he automedicat. Anar al metge, home. Anir al metge a urgències, precisament... que l'ibuprofeno no me costara 8 euros, ¿vale? Me costa 79 cèntims. Claro que sí. Molt millor 79 cèntims. No se gasteu diners en drogar-se, aneu i que vos les recepten. Que... ¿Vale? Claro que sí. Aleshores, què passa? Que jo he estat una setmana prenent-me paracetamol e ibuprofeno i he tingut caca de malito. Però on jo volia arribar és que no és... Crec que haurien de canviar. No és caca de malito, sinó caca de medicació. Perquè tu per estar malaltet no te fa pudor a caca de malaltet, sinó per la medicació. Aleshores, la cosa, per mi, estaria entre el paracetamol i l'ibuprofeno. Una d'aixes dos és la que te fa tindre caca olor de malito. I no creus ser els mateixos? I te diria que seria el paracetamol perquè l'ibuprofeno me'l vas deixar de prendre abans i encara... mira, de fet, ara quan he baixat a per els convidats, he baixat en l'ascensor, m'he tirat un pet en l'ascensor i feia olor a caca de malito. Que ara és caca de medicació, de paracetamol. No seran les papesixes que te menges tu per la nit? Podria ser, però no. Perquè... O els Happy Hippo. Mira, molt... Hòstia, n'hi havia un Happy Hippo. No m'he menjat el Happy Hippo al final. Mira, m'havia rentat les dents i dic, bueno, per després. Te vaig a dir més, Héctor, quan més merdes menges, menys pudor te fa la caca. La caca te fa pudor quan menges vegetables amb fruits. Això és de veres. Fibra food, you know? L'altre dia me feien un olor espeig increïble. Quan millor menges... I què vas menjar? Pudor. Què vas menjar? O sigui, que una olor forta és un símptoma d'una bona alimentació. Correcte. Home, mira les vaques, els cavalls, tot això. Però, bueno, i entonces la teua tesi se resumís en que tu apuntes al paracetamol com el responsable d'una olor forta, també, no? Ja me recordo que vas menjar quan tiraves pis tan pudents.
les mandonguilles estes de por de... Que, es que de t'encanten, ixes mandonguilles, Seba. Mandonguilles de por. Seba li agraden les mandonguilles que venen en les gasolineres. Sí. Ixes por de mandonguilles que l'auris aixina... I te'l aboques, i te'l calfes, i pa cadins. Se ho menja tan a gust. Dona gust veure-lo com se'l menja. Jo vull dir, a col·lació de tot això, que fa poc et vaig agarrar un virus en la panxa, tio, i ho vaig passar fatal. O sea, todo lo que entraba salía. Una manzanilla que me vaig veure, això que diuen, la manzanilla va haver pa la panxa. Una camomila. La manzanilla, la camomila, igual que entrais que, tio, per dalt, per baix, no n'hi havia manera, era un xorro que no se podia parar. I sabeu que me vaig prendre? Si pillo un virus en la panxa que no podeu parar de cagar i de vomitar, va molt bé l'aigua d'arròs. Se bolliu sí. Arròs i s'aparteu l'arròs i l'aigua en la ¿En que s'ha bollit. I això va superbé. Això és almidón, puro, no? Però això va molt bé, no només per la panxa, sinó per les defenses, pel monyo, per la pell. Vos convida que busqueu els beneficis de l'aigua d'arròs. No calenta, òbviament, la deixa que se xale, inclús si tens un poc de llima o algo per mascarar-li el sabor. Però remeis de l'abuela que vos compartís, Héctor. De, es que una vega me pasa... ¿Cómo sería el programa esto de matins? Saber vivir. Saber vivir, ¿no? Sensación de vivir. La sensación de vivir. Pero comer en estos que eran tan machos... Saber vivir. Saber vivir. Sí, sí. Lo de el, que la APM... Lo importante es machacárnosla. Sí. Exacte. Sí. Palmárnosla. No, pues que lo de la aigua de arroz ho vaig probar en la meva pròpia carn una vez que estava fent el musical d'Aladín en Madrid i també agarré un virus en la panxa molt xungo i estigui tres dies que no parava. I hasta el dia que me fio això, se tallà en sec, no sé, és com que feu un tapó ahí de repent, i també va molt bé la poma sense pell. Deixar que, o sea, peles la poma i deixes que se faça moreneta. Saps quan la poma l'eixes 5 minuts? Això va bé pa estrenyir un poquet. Jope, Héctor, sí que saps, tio. Però a més és efectiu, perquè veritablement... ¡Despierta! Tio, per favor, no crides. Què t'està passant? Te fica nerviós o algo. Vale, va, que volia dir que veritablement estos remeis són efectius perquè Héctor en cosa de dos dies ja està travegant al peu del canó. Aixina que... Sí, sóc un mal... Tinc bona remunta. Quan me fica malet, vale. La veritat. Vale, jo volia comentar més coses. Sí. Vale? Una cosa que no m'ha generat massa malestar, però volia comentar-ho. Duc un mes sí. Rebent cridaes d'este random que te crida un número desconegut, no? I que l'agafes i no n'hi ha ningú a l'altra banda. Pum, i te penxen. A vosaltres no mos passa cridaes fantasma d'estes? Hi havia una notícia fa un mes o una cosa aixina. Que diuen que no pots dir, no tenies que dir sí. Sí, és correcte, no sé qui m'ho digui, crec que sí eres tu. Que tenies que dir... Que sí, no, perquè si no estàs donant el teu consentiment per a lo que siga, no? Si dius, i què passa? Sí. Ahí no passa. Jo digo, diga. Però bueno, igualment, estic rebent aquestes cridades random, que de normal eren, pues bueno, les pots rebre o no. Però sempre són el mateix número o què? Però, no, sempre són diferents. Però la qüestió és que les estic rebent entre les 6 i les 6 i mitja del matí. ¿Vale? Jo dorm sempre el mòbil en silenci, vull dir, no me desperten. Però després les veig per el matí i dic, qui m'ha cridat? I alguna vegada que he vist que era la llum del mòbil i ho he vist i dic, entre les 6 i les 6 i mitja del matí. Que fort. Algo graciosillo, ¿no? Jo... És que no, perquè és... Me vas a un altre país. Claro, sí, a vegades. L'altre dia m'he cridat d'Itàlia i dic, no te'l vaig agarrar, tio. Jo dorm amb el mòbil en modo avió. No, que jo moltes vegades també per això. M'agrada... tindre la... Aquesta reflexió l'he fet moltes vegades. M'agrada tindre el control a mi de quan vull que m'entre la notificació del WhatsApp i de la crida i dic, ara vaig a fer-me la siesta. Modo avión. Ara vaig a dormir. Vector. Modo avión. Que són les 8 i mitja del matí que me tinc calçat. Dic, pues vaig a pixar. I després ja lleve el modo avión. I jo, en el moment en el que lleve el modo avión, és com, vale, se abre el telón. Sí, és com que ja està disponible. Se abre el telón, que comença el dia. Que vinga el moll a demanar-me lo que vull. Sí, perquè si estàs en mi sobat, t'agarres el mòbil i fas així. Ja, claro, no. Hòstia, llama el screen, no sé qui. No, pues molt bé, Héctor. T'ho vaig a replegar i com a professional de la salut mental, aprove i se tip. No, va en serio, eh? A tota sí. L'ansietat i tal, és dir, estàs en modo avió? Pareix que no, però sí. Ho fiques en el mòbil i automàticament el teu servei diu, jo ja estic en modo avió també. Sí, que tu decidixes. I que el món no te busque en ixe temps i en ixes hores. Ja després, ja quan ho fiques... I al llevar-lo és quan entra... Ja... Claro, ja torna l'ansietat a córrer a galope ahí. Sí. Però l'aguantes el modo avió ja, tot el dia. Claro, tot el que pugues. Sense mòbil, sense missatges. Claro. Aquesta seria bonica la vida, eh? Molt bé, vale, i una cosa més que volia dir. És que han passat moltes coses. Moltes coses que tio, dir. Sí, és que ja t'ho he dit, estic en la meua fase pues maníaca. Però anem per el minut 14. Ja ho sé, ja ho sé, per això vaig picat. Vale, volia dir que tenim ara mateix en l'Instagram 2023 seguidors. Vale? Sí. A mi m'agradaria acabar l'any
amb 2024, però ni uno més ni uno menys. Vull dir, no. Si mos vol seguir algú, ok, però... Si no, ens el llevem, no? Si exacte, no... això anem a dir. D'ací el 31 de desembre... No tenim 2023, tenim 2021. Primo, mira, home, a veure, jo tinc 2023. Ah, sí? Tu tens 2021. Però d'ara mateix? Sí, això és d'ara, no és una captura, és real thing. Ah, vale, vale. Vale, bueno, estàs en modo avió, eh? Estic en modo avió, espera, a veure si s'actualitza i se'n lleva dos menys. No, 2023, tens tota la raó. Vale, t'estàs actualitzant tu? Sí, sí. Vale, sí. Vale, és que estic en el modo avió, això és correcte. Vale, pues això, volia dir que només anem a acceptar un seguidor o seguidora més en este de 2023 per passar, jo dic perquè és la meva fantasia ara mateix, me dona igual, perquè seria com un perfect, vale? Com un, sí, cagar sense torcar-se. Cagar sense torcar-se, mm-hmm. Passar a 2024 en 2024 seguidors. Mm-hmm. Qui vulga no ho podria aconseguir. Si la sort i la providència ha fet que això se complisca, s'alineen els astres i pa acabant, a tope en el 2024. Sí, a mi m'agrada això. Jo a vegades en aquestes coses també me quedo. I si arriba el passo de cebra antes de, en 10 segons justets, jo seré feliç. I no vos agrada mirar. Sí, sí, no. Me quiere o no me quiere. I, no, sí. I mirar el mòbil, el tema de la numerologia, de l'hora i la data i tot això no vos mola. L'altre dia miré el mòbil i eren les 12 i 12 del 12 del 12. Hòstia, jo sempre que arriben les 10... Me molen aquestes coses. Les 7 i 10, dic mira, quan se va fundar el València. 1909. Molt bé. Que és que... Mica a vegades... Tot està significat. El tema de... 7 i 10 és el meu... Simbolisme a tot arreu. El tema dels seguidors i de tot això que a vegades està donant més mandra. No sé si és que m'estaré fent major o què, però que a vegades me dona com més igual. Sí que vull dir a tota la gent que ens escolta que per favor revisen l'anterior programa que han entrat poques visites i això m'ha mosquetxat un poc. El programa de Pepita Grilla està molt guapo. Pues per donar-te igual seguidors i visualitzacions i això, per què te mosquetxes? Home, perquè mos rebenta els números, tio. Tenim una mitja de 100 i pico, que està molt bé. Claro, pues ja no dona tant igual. Que està molt bé, que un xiquet de 15 anys fent Twitch mos triplica. Però bueno, nosaltres tenim 100 i pico visualitzacions o 200 cada vídeo YouTube i en esta última, pues, hem punxat. Ja. I més a mal per Pepita Grilla, més a mal per el programa. Igual és un poc de hateo, perquè com parlava en castellà, ella, bueno, no voldria jo extraure aquesta conclusió de que quan venen convidats que parlen en castellà, la gent mos cancela. No, però sí que volem dir que esperem millorar un poquet la qualitat tècnica de l'anterior programa. Sí, ja està arreglat. La quota, ja, no? Que la quota ja, de pantalla. La punxarem un poquet. A més, la gent que ho veu en Telepobla la veu més luminosa, perquè la tele trau més estava brillo. Estava el blanc cremat del mantelet i tal, però ja, ara ja està. En fi, tonteries a banda. Sí. Anava de parlar de... Però mira, Emilio, saps què? Que has copat tota la tertúlia i no m'apetís dir res. Sí. Sí, m'apetia dir que ahir viu el pleno de Telepobla, pues que se fiquen a parlar de l'amnistia. Sí que no tens un podcast, Héctor, parla lo que vulguis. No, perquè has preparat un comentari de la setmana divertit i vull que el faces. Però no va ser tan llarg, ja veuràs. Bueno, vull que el faces ja. Vale, vale, va. Pues... No, però el ple de la Pobla, basura. Sigue lamentable. Parlant de l'amnistia, en la Pobla. Sí, de l'amnistia de Catalunya. Què tenim altres que parlar ahir? Res, en fi. Fes la mà, home. Ja està bé. Sí que ja és, ja i casta política baixa. Vale. I això, que anem a passar al comentari de la setmana. Vale, molt bé, doncs sense més, anem a passar al comentari de la setmana. Yeah, bo, chica, bo. Ton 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 ton. A què vos sona? A veure, esta cançoneta què és? Per suposta, El Senyor de los Anillos. Harry Petas. Ah, Harry Petas. Per què? Perquè vos he preparat un comentari de la setmana espectacular. Espectacular. Perquè vaig aprofitar això que n'hi ha trens de Nadal, no? Trens, Sebas, vol dir trens? Com... Sí, com coses que se fiquen de moda. Ah, una cosa que va per el mainstream. El mainstream, vale? Pues vaig veure uno que mainstream nadalenc. Me va fer molta risa, vale? Perquè eren com... dia, a quina casa de Hogwarts eres segons el teu signe del zodiac? Vale? Aleshores se juntava el món de Harry Potter en l'horòscop i vas dir, uaaah, quina fantasia! I per això, en esta cosa especial, vos vaig a dur per submergir-nos més en la màgia encara de Harry Potter. Sí. He dut esta caixeta musical que me va regalar ma mare de Cracòvia, que diu així. M'encanta. Especial, eh? Ho estic fent en directe, eh? Caixetes dixes. Una casa. Que si... Mola molt, sí, mola, eh? I si li pots donar més canya.
Dona-me, dona-me, jo el faig i tu vas parlant. Vale, sí, vinga, fes-me un poquet ahí. M'agradaria en alguna... Tien, proveu-ho. Jo qui se so falla... I el tempo, n'hi ha que agarrar el tempo de la cançó. El que tu vulguis, en la teua maneta. Vale, bueno, perquè també sabeu que Nadal és com temps de veure les pel·lis de Harry Potter. No sé si vosaltres se fiqueu les pel·lis de Harry Potter en Nadal, però n'hi ha tradicions, no? És com la gent que se fica Que bello es vivir, Vaya Santa Claus, Solo en casa, Harry... El Grinch, sí que m'agrada. ¡Harry Potter! Vaya Santa Claus. El niño que sobrevivió. La película de Oz también, Harry. Cederás ante mí, Potter. Harry, esta Navidad me vas a comer el panetone, Harry. Bueno, en fin, Marta, fica'm la música trallera de Harry Potter que vull ficar pa esta secció que vas a preparar. Per què? Perquè, per exemple, Héctor, el meu Héctoratxo, així a la meva dreta, és ni més ni menys que Sagitari. I això què vol dir per als seguidors de Harry Potter? Això vol dir que és valent. Mai et dones per vençut. Sempre busques millorar. T'agraden els reptes. Eres de cor noble. Eres algo imprudent. T'agrada trencar les regles. Vols el millor per als teus. I estàs ple de coratge. I això, Héctor, et converteix en un... Gryffindor! Era Gryffindor, cabrón. Yeah, un Gryffindor. Gryffindor manda y no tu panda. Oh, yeah. Ok, vale. Los hermanos Willy y toda la gente acá me representan. La profesora McGonagall me enseñó lo que era la magia. Oh. Y con la casa de Gryffindor y los prefectos lo vamos a partir. Oh, yeah. Oh, sí, vale. Pues anima, Héctor. Héctor, que us sàpigues, ¿vale? Eres Gryffindor, ¿vale? Sagitari és Gryffindor, segons este tren. ¿Vale? Ara anem a per Cipolla, crema ruques. Cipolla, tu eres enginyós. Necessites saber de tot. Sí. Receptiu. Clar. Valores l'intel·lect. Home. Tens molt bona memòria. Bueno, no ho sé, eh? Eres savi. Vale. Les teues idees són innovadores. Clar. Eres lògic i racional. Sí, això sí. I el teu color és el blau. Però i sí, a més, eres talentós. Ah, gràcies. Això te converteix en un Ravenclaw. Oh, sí. Ravenclaw, yeah. Cabrón. Ah, sí. Perquè veig que no vol ningú. Oh, yeah. You are Ravenclaw, man. Eso de Ravenclaw. Yeah. Ara si vens així, me faig una clau amb tu. Me passe les... mira l'enxufe, però darrere tinc la paret. Com així, som només tres. Oh, sí, ja. Yeah. Oh, yeah. Mandel, on demanden. Oh, yeah. I això no és tot, amics, perquè jo, que sóc Emili, jo sóc Aquari, i això vol dir que, la veritat, m'he portat un poc una decepció, perquè de mi diu exactament lo mateix que de Sebas, que és Taure. Que patètic. ¿Vale? És molt patètic, això. Necessites saber de tot, receptiu, valora l'interès, ¿vale? Vull dir, no este sé... és lo mate... no, no has fet un fallo en copia i pega? No, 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 és que no sé quan currar massa. Vull dir, com n'hi ha 4 cases de Hogwarts, ahí n'hi ha que colar 12 horòscops. Aleshores, és com... no, per ells són tots iguals. Dividir. Claro. Aleshores, pues Aquari també me converteix en un Ravenclaw. Mai ho haguera dit. Puxa, deixa música. Yeah. Sí, som Ravenclaw, estàs. I'm the Raven, I'm the Claw, I'm the Claw, Claw, Claw. You're the Raven, I'm the Raven, Sebas, Claw, Claw, Claw. Sóc Raven, tu eres Claw. Jo sóc Claw, tu eres Raven. Sí, sí. Això m'està molant molt. Faria tot el programa. Vale, i ara, claro, nosaltres som tres, però no he volgut deixar fora. No, no, no la lleves, Marta, no la lleves. No la lleves que no ha acabat, perquè Marta, jo sé que tu eres Balança. Eres Balança, no? No? Pues está mal. Entonces hemos... No, estoy preparado para todo, ¿eh? ¿Qué eres tú? Yo soy Yeo. ¿Tú eres Yeo? No pasa respuesta esa música que te va a decir lo que eres a mes de Yeo. Vale. Es una fila. Vale, pues Marta, eres Yeo. Y que sàpigues que eres valenta. Mai et dones per vençuda. Sempre busques millorar. T'agraden els reptes. Eres de cor noble. Eres algo imprudent. T'agrada trencar les regles. Vols el millor per als teus i estàs plena de coratge. Eres Gryffindor com Héctor. Sí! Yeah. Sí. Vinga, Marta, ara tens que rapejar un poquet. Vinga, Marta, unes barres de Gryffindor. Yo no sé rapejar una merda. Una merda, yo no sé rapejar una merda. Mecha merda. Mecha merda per la boca, tírala per lo que... Ah. No, t'agrada trencar les regles, Marta. Sí. Per un poc de cúrcuma abans sí que t'has menjat. Yeah. Molt bé. Ara aquí no, ara aquí no. Ho has trencat, Marta, ho has trencat. Molt bé, pues sí, xiques, bueno, ara ja ho sabeu, vale? En esta taula tenim
Baixa-li, que està a tope així. Deixa rapetxar. Harry Pepetas d'Aver on the Dubstep. Pues ja ho sabeu, vale? Som dos Ravenclaws i dos Gryffindors, vale? Ara després en els convidats que tenim avui anem a fer també, no sé, van a lliurar i van entrar també així en la roda. M'agrada esta història, li estava comentant abans a Emilio que este rotllo de que l'horòscopo, no?, se associa en coses de les cases de Harry Potter i tot això, que si igual podien associar també l'horòscopo a un lloc de la Tierra Media, vull dir-te tu... Que si podria ser tu de Hobbiton o de Rivendell o de la posada del Pony Pisador. Ah, sí. Saps lo que te vull dir? De la penya del 2001, que hem vist les pel·lícules. Tu d'on series? De Minas Tirith, cabrón. De Minas Tirith, sí. Que guapo. Seria un orco de Mordor, cabrón. A mi m'apetís pegar-te tot el rastro de bastia. Esta ràbia sí que no sé què te passa. Que te tinc ganes, tio. Jo soc com el de l'embalsadero de Gamoburgo. L'embalsadero de Gamoburgo. L'embalsadero de Gamoburgo, claro. ¿De què? L'embalsadero de Gamoburgo. Emilio, tu tens més cara de ser de les mines de Moria. Oh, de Moria. Mi primo nos dará una bienvenida de dioses. Ah, oh, sí. ¿No digo això? Mi primo. Sí, sí, jo crec que sí. Nos bueno, hará un verdadero banquete. Bueno, molt bé, pues això ha sigut el meu comentari de la setmana. Chics, espero que vos hagi agradat este tren nadalenc. M'ha agradat, vale? Però és que és repetir el mateix mos fa molt poc únics, no? És com... Sí, a mi, si és un poc alienant, vull dir, jo esperaria... Però és que n'hi ha 4 cases i 12 horòscops, sí, és que és el que ha dit Emilio, és que no hi siguen els números. Ja, jo ho hauria fet també més interessant, Sebas, però bueno, jo... Ja, és que me quedé despagat, jo pensava que eren més guai jo i n'hi ha més guais com jo. No sé. Sí, jo, bueno, jo no m'identifico en Ravenclaw per a res, ¿vale? Però tampoc s'anem a banyar. Me dona igual. Jo me volia dur això i està guai, està guai. Va ser bona musiqueta i tot. Fíjate que lo que menos ha preparat ha sigut lo que més guapo ha estat, que han sigut els raps. A fer rap, va, que queden... Primo, claro que sí. 3 minuts, va. A fer rap. Com que hemos quedat 3 minuts? A fer rap. No són els 30 minuts. A fer rap. Hombre, però hemos quedat al consultori, cabrón. Vale, va, anem a passar ja al consultori a fer la mà. Anem a passar al consultori. I amb això, anem a passar a el consultori. Yeah! Esto es el que me echa un desgana. Bon dia, bona nit, bon esprat. No sé a què estàvem esperant. Tu no esperes estar sembrat. I que la teua llavor estic a agarrar, enfonsar, banyar, trastar. Sí, ja estem així al consultori. Oh, ja... quin programa és este? No me recordo. Sisè. El sisè programa. El consultori, tenim un parell de consultes. Les vaig a tirar. La primera consulta, consulta anònima per Instagram. Dins del sorteig de la robeta del programa 5. Vale, sí, lo del programa, ok. Si guanyeu un premi, vos aneu a retirar. 28 de desembre, primera gala de podcast en València. Vale. Vale, saps el context d'això? Igual sí. Igual sí. Jo no sé el context. Vale, a veure, la cosa és que s'han organitzat uns nous premis de podcast en valencià, la primera gala de premis només de podcast en valencià. Això vale? Sí que ho sabia. Nosaltres hem participat en creació de contingut en valencià, categoria podcast, però estos és ja de podcast en totes les temàtiques que existeixen. I si no guanyem estos... L'any que ve existirà una gala que serà gala de podcast d'humor en valencià i segurament tampoc la guanyem. Però si la guanyem, a lo millor sí que se retira. Però montem altres premis. Tu I a penses? Lo millor se retirem sense haver-la guanyat. Mira el que te dic. Tu, Sebas, has de retirar-te en lo més alt, saps? En la cúspide, en la cima. Sí, en lo més alt. Abans sí. De... 2004... Com tu si fores Rafa Nadal, tu deixaries ja o què? Home, si fora Rafa Nadal, sí, però si guanyem i aquests premis que no els importa a ningú. Puta merda. Pues... Ja, però diguem-ne que si la nostra filosofia és molt derrotista, si comencem a triomfar i a tindre èxit, pot ser la nostra criptonita. Jo crec que quan... És que el dia que comencem a tindre èxit, és que igual ja ni mos apetís fer el podcast, mira lo que te dic. Igual els que no volen fer-lo són nosaltres. Dic, ara premis, ara èxit. Pues ara no el vull. Pues pot ser. Pot passar. Jo havia pensat, per fer un poc de socarronerisme, que si mos donen el premi, se retirarem fent una xira d'acomiadament. Això sí que m'agrada. De 4 temporades més. Això m'agrada. Com la cosa sorda, saps? Que dic, bueno, vale. 4 temporades, no. S'ho deixem, però fem... Però una xira, a mi em faria il·lusió que el podcast fora itinerant. Això sí que és una cosa que sempre m'ha molat. I res, Emilio, que quasi no s'ha notat que la consulta és teua. És teua? És que no tenien consultes. Aleshores vam fer... Vinga, consultes per l'Instagram. No, és molt més divertit. Sí. Emilio
els trajes que se posareu en la temporada passada, ahí en la temporada passada, en el programa de la setmana passada, ell estava obsessionat en que volia sortejar-los per l'Instagram. Com si algú li interessara això. Fa el sorteig per l'Instagram. A desfer-me d'això. La condició era, participa fem-nos una consulta i participaràs en el sorteig. Claro, si participes, entres en el sorteig. Participa un total de 0 persones, rectifica 0, no, una, que vas sigui Emilio. Vas només jo. Per tant, Emilio, això m'han tocat a mi. Per tu. Encara tinc quasi la robeta esta. Ai, que no vol donar-li guas pobres, és que se resistís. No, és que no vull, és que vull... A veure si li dona un poc més de xoc. És un poc per ficar-se a plorar, eh? Total, que la consulta està contestada i podem tirar de la cadena. Gràcies, Marta. Tirem de la cadena. La secció de l'excusat. Després d'aquest arrossegament de consulta... Yes. He dit que el programa cada vegada millor, eh? Val, d'acord, sí? A mi m'està agradant cada vegada més. M'ho estic passant teta, Víctor. Vale, anem a la segona consulta. Sí, m'ho estic passant mamella. Arroba David Torrent. Arroba, saps o què? Yes. Una coseta, màquines. Crec que ja és hora de posar-li nom a la taronja musa. Demana el Tribunal Suprem una votació ciutadana per a posar-li nom. Un abraç. Molt bé. Molt bé. Marta, tu què opines? Tu creus Marta, que... no estàs ficant cullera molt. Tu creus en que li programa? Fa falta un nom a la taronja mosa? Jo pense que no, ja vos ho dic, eh? La taronja mosa és la taronja mosa, vull dir... A veure, estaria guai. N'hi ha algú més distintiu que ser la puta taronja mosa? Però, Mili, està bé, és com... Seria com el xic majo de barba, l'actor templat de la Pobla i el de les rastes de... però teniu un nom. Aleshores, estaria guai que tinguera un nom. A mi sí que m'ha petit ficar-lo. Jo no vaig anar en contra de l'aclamació popular. De fet, la meva proposta és que cadascú de nosaltres quatre proposem un nom... Ah, molt bé, doncs comença tu. Vale, vale, deixa'm acabar la proposta de propostes. Vale. Que cadascú de nosaltres proposem un nom, així, oui, i que després fem una enquesta en xarxes socials... I vol enquesta, i vol votació. A mi m'agrada la participació ciutadana, vale? I després fem una enquesta en xarxes per a que isca per votació popular, que és el que ens ha demanat David Torrent. Vull vale, dir, jo proposo... votació ciutadana. Vale, jo ja la tinc. Això. Jo ja la tinc. Elies. Elies? Sí. Que te lies. Oh. Vosaltres? Jo... M'agrada. Ja. Jason Stagman. Jason? Sí, no sé. Però Stagman o només Jason? Jason Stagman. Stagman, eh? Stagman. Sí. Johnny Mandela. Johnny Mandela. Anacleto. Anacleto, gente secreto, qué bona. Bueno, vale, me'l vaig apuntar. A veure, però a mi la que més m'agrada la meua, la veritat. Jo vull dir una cosa, jo vull fer una referència a un xiste ranci. Ja sé que de tant en tant va molt bé renovar un poc d'humor, d'eixe que ja no se fa en blanc i negre. És que Sebas ha dit arroba David Torrent, arroba, i a mi m'ha recordat a un xiste d'eixes que se contaven antes, que era, a veure, és molt ofensiu, vale? Fiqué ja en preavís. Que era... quin és el correu electrònic dels gitanos? @... Pobre xavi. Ningú que li passe, vull dir. No, no, però que existia aquest xiste. Gràcies per l'hemeroteca. Gràcies. I en això ja està. Tenim la consulta tirada, ja ens hem, com ha dit Emilio, ve la proposta, perdona, Emilio, que estic un poc punyetero avui, però me pareix que la idea és bona, que vote la gent i que decidisca quin és el nom de la taronja mosa. Tío, claro. Claro. M'apetís dur-vos la contrària, ui, és que estic Héctor, un poquet idiota. Tu pensa que sempre uno se pot reservar l'opció de tu preguntes al públic i tu després fas lo que te dica dels collons. No seria la primera vegada. Exacte. Ara sí, anem a tancar el consultori, tirar de la cadena i passar a l'entrevista. Yeah, tirem de la cadena. La secció de l'excusat. Bueno, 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 quina bona estampa fem avui en l'estudi de la secció de l'excusat, ni més ni menys que 5 persones, i comptant a Marta, 6, perquè avui tenim una doble entrevista, la primera doble entrevista d'esta quarta temporada. Sí, m'agrada posar este to de veu un poc radiofònic. A veritat, mi també m'agrada, sí, Aitor. Pots continuar. Amàlia Garrigós. Pots continuar. Ah, no? Sí, Amàlia Garrigós, si fora Amàlia Garrigós, me la modularia encara un poc més. Ah, sí, tindries un premi, Héctor, o dos. Aquí tenim així, tenim... M'encanta perquè me'ls heu ficat al costat. La vaig a fer jo i vaig aparèixer que estic així fent d'àrbit d'una partida de tenis. Però bueno,
Hem portat a dos màquines a la secció de l'excusat. Ells són Alberto Lacruz i Gracia Hernández, que aixina igual els seus noms, pues pot ser, a d'alguns no vos sonen, a altres sí. Vull presentar-los primer per separat, perquè podríem dir que Alberto Lacruz és programador de videojocs in English? No, és mentira. No? ¿En inglés o...? Soc dissenyador, Héctor. Tío. Ah, és diferent. Soc dissenyador. No? Vale. Diferència. Dissenyador. Jo he vist en el guió que havia ficat programador i jo dic, no és programador, però ja sé on era. És que ara veureu que jo, no el conec precisament d'això. No el portem en qualitat de dissenyador de videojocs. No, però bueno, pots dir desenvolupador, que m'agrada més. Ui, I desenvolupador és com tot, és com tot. Bueno, estic parlant valencià i jo sabia que podia parlar valencià. Eh? Correcte. És que Alberto és de Teruel, d'un poble de Terol, d'allà on es comença a parlar com a donde se empieza a hablar español. Te ha quedado muy patrio eso, ¿eh? No, porque la frontera lingüística, tú sabes, Héctor, tío, que la frontera lingüística no es la mateixa que la frontera política. Y en Terol ni hay muchos pobles que parlen catalán. Correcte. Y el meu es el primer on no es parla català. ¿Y aranés? ¿O això és més per Saragossa? No, això és en el Vall d'Aran, ja, en el Pirineu. Això és ja Huesca, no? A 600 km. Això passa en Catalunya, ja. Això ja t'has passat. Sí, bueno, Alberto Lacruz. Desenvolupador de videojocs en anglès. I Gràcia Hernández, mestra d'educació infantil i músic. És correcte? Música en l'atur, no? En l'atur. Música i mestra en l'atur, tot en l'atur. Tot en l'atur, m'han despedit esta setmana. Uuuh! En sèrio? En finiquito o sense? Bé, ho discutirem. Està ahí. Estàs en el lloc perfecte. No, mi representada no va fer declaracions delante de, sinó delante d'una abogada. Alberto, quasi plores sentint de parlar valencià. O sea. Ha sigut fort, veritat. Wow. I amb molta naturalitat. Estàs en el lloc perfecte. Tinc que dir que esta és una exclusiva per la secció de l'excusat. Jo mai he parlat valencià en públic. És la meua... I a mi m'agrada molt el valencià. Però eres un puto màquina, Alberto. M'agrada molt el valencià. Jo de noi, de xiquet, demanava al Reig Max ja pronoms febles. Bueno, que sí. Guapo. Sou els dos uns màquines, jo vos tinc prou de carinyo, la veritat. I per què vos he dut? No vos he dut en qualitat de mestre de música ni de desenvolupador de videojocs, sinó perquè tots dos són humoristes, stand-uperos i que a més tenen un show en conjunt de comèdia que, si no recorde mal, l'estrenareu fa un any aproximadament, que esteu fent-lo. Sí. Més o menys. És la segona temporada. El show es diu, que ja va per la segona temporada, i el show es diu Un idiota con gracia. Aquí està l'idiota i aquí està la gràcia. No, sí, un cap de suro. Ara s'anomena un cap de suro amb gràcia. Sí? No. No, és la versió valenciana. La versió valenciana, en la secció de l'excusat. M'agrada molt que siga un idiota con gràcia, perquè què n'hi ha més apropiat per dur a la secció de l'excusat que un idiota con gràcia, que som tres idiotes amb més o menys gràcia, també n'hi ha que dir-ho, perquè tenim els nostres moments, però m'agrada molt aquest concepte. Sempre podeu contratar-me. I per afegir la gràcia, veritat. I la teniu ja, donada. En fi, benvinguts a la secció de l'excusat. Com esteu, ara sí? Oficialment, vos donem la benvinguda. Yes. Moltes gràcies. Molt contenta d'estar així. I, bueno, jo vull que me feu un favor. Sí. I que envieu un saludo perquè tingueu... El meu germà i la meva cunyada són els fans més fans de tota la secció de l'excusat. Ah, sí. La teva germana i el teu cunyat. Al revés. El meu germà i la meva cunyada. La seva cunyada. Que bé. Un saludo? Sí. A veure com se diuen, Tapi... Tavi i Mar. Tavi? Tavi i Mar. Tavi i Mar. Tavi i Mar. Com segueixen en l'Instagram i són molt màquines. Tavi i Mar, que sapiau que mos fiem de gràcia en quant a que sou els més fans, perquè tenim fans, prou fans, també, però vos animem a que ho confirmeu fent una consulta o algo, vull dir, donant presència. Mira, molt bé, Emilio, molt ben tirat. Així se saluda, però per demanar algo a canvi, vale? Fent una xicoteta aportació per Bizu. Bueno, que participeu. Tavi i Mar. En aquest any 2023 estem molt agraïts de comptar amb vosaltres com a fans i ens plena d'orgull i de satisfacció i esperem veure-vos el 2024. Feliç any nou, bon Nadal i visca Espanya i no a l'amnistia. He de dir que estàs molt salat per estar mig dormit, estàs molt graciós, Sebas. N'hi ha un equilibri ahí. Jo crec que estan aferrats de... Hòstia, no, està defendiendo el cipolla. Va, vaig ensenyar una cosa. Sí, sí. Això.
Ah. Tinc un veixero d'Espanya, el millor, sí, perquè me l'he comprat i estic així avui. Comprar del xino, no? Sí, per provocar. T'agrada lo disruptiu, no? Sí. Te mola el rotllo disruptiu, que te veixen en rastes i quan te demanen foc tragues el mechero i a veure quina cara poses. Correcte. I així a les rastes guanya uns i en el mechero la misterà uns altres. Aleshores eres un populista, cabró. Sí. Es que, com sí, me digui, no, no, soc, ve... mira lo que té una Marta. Què fica ixe? Espera, és que com digue una vega Elías del Babalà Club, si no s'és populista. Sí, és escarricasco. Hoy en día pues, con espera, estos mecheros se encienden con la molotov. Veig la teua pasta i la puche. Jo vaig en Portugal. Vamos. País Basc, España y Euskal Herria. Vinga, per una Eurocopa unida. Els Estats Units Ibèrics, eh? Volem una Eurocopa ibèrica. No sé en quin moment s'ha convertit això en la ONU... és que estem en la ONU ibèrica. Tenim la senyera ahí del València. Tan de bo Portugal i Espanya. He dut una caixeta musical de Cracòvia. Sí, veritat. Tan de bo, he dit tan de bo, que és una paraula molt difícil. Està molt ben tirat, està molt ben tirat, tan de bo. N'hi ha un moviment polític que va a favor d'això. A mi m'agradaria que Portugal fora Espanya. Claro, clarament n'hi ha un dels dos bàndols que és guanyant. Espanya, Portugal. Gibraltar, sempre. Claro. Bueno, perdoneu, tornant als convidats, volia dir que són, jo els he conegut en contextos de comèdia, de monòlegs, de stand-up comedy, concretament els he conegut als dos en Cruz del Sur Sambalà, un local que hi ha en el carrer Campo Amor, proper de la plaça del Cedro, i en les jams de comèdia que munta Comedy Rocket. I m'atreviria a dir que ells dos, entre ells, també s'han conegut allí en Cruz del Sur. És de veres això? És correcte. Crec que sí, no? Sí, sí, sí. Sí, jo la primera vegada que vaig veure Comèdia a València va ser en un roast. Ajà. I estava a Gràcia. Contra qui era? Con el zurdo. Ah. L'esquerrà, contra l'esquerrà. Contra Jesuís, que lo llamo yo. Yo lo llamo Jesuís, porque como en el Instagram es Jesuís zurdo, yo pensaba que se llamaba Jesuís. Había gente que se pensaba que llamaba Jesús. Yo, claro, claro, por eso, por eso. La cuestión es que yo, la primera vez que vaig anar a actuar a un open mic en Cruz del Sur, vaig conèixer a Gràcia. ¿A que sí, Gràcia? Sí. ¿Te'n recordes? No. Anaves en la teua americana taronxeta. Sí, que li pegues colpe... A tots mos has pegat colpes. Cállate. Tío. Vale, va. No, però a mi m'agrada. Està paternalista. Anaves en... Sí, los golpecitos. Però sí, no pegar-los que... a la taula, que Marta s'enfada. Jo sempre actue... Jo sempre ho dic, soc una senyora burguesa i sempre actue en traje de chaqueta i una copa de Baileys a poder ser. I quan te vaig veure, anaves amb la guitarra a interpretar la tua cançó de Juanjo. Això encara ho fas? Continues fent comèdia amb música? I cada dia més, de cada fet, dia més, no? El nostre nou, bueno, en el show de Un idiota con gracia, cada volta hi ha més cançons, és més musical. Sí. Ara ja està Alberto fa cançons, o sigui que... A veure si aneu a acabar en Broadway, tu, tanta comèdia musical. En Broadway... No, no sé. En l'Escombrera, possiblement. Gràcies. Oh, vale, i... El Broadway valencià, l'Escombrera. I ja hem dit que, bueno, que ell és de Teruel, ella és de Càrcer... Càrcer, exactament, on està? Canal de Navarrés, això, pot ser, no? Sí, molt Antella, propet. Antella, sí, la vall de Càrcer, així van a matar-me tots perquè... Tu te saps el miracle d'Antella? Tu te saps el miracle d'Antella? Que caigui una abuela en el riu i si no la trago en s'ofega. Sí. Bueno, pues, i el Cris de Suma Càrcer que va anar riu amunt. Però en Càrcer no va passar res. Però en Càrcer no n'hi ha una càrcer, no? No. Però tampoc n'hi ha tren ni res, o sigui, que tampoc pots llegir. I, jo tinc una pregunta. A prop de Càrcer està Suma Càrcer, no? Sí, senyor. I què aporta Suma Càrcer que no tinga càrcer? Perquè va de superioritat. Buah, és que m'esteu clavant en un lío, eh? Suma, perquè me ficaria suma, jo així a rajar. A rajar de pobles. Total, no vos escolta ningú. A veure, Emilio, i si està el Perelló i el Perellonet, on està el Perelló Brut? Pues... N'hi ha moltes coses que no s'entenen. Però està clar, un més xicotet ja té més gran. Però Suma Càrcer està més alt que Càrcer. Càrcer vol dir Valle de las Flores. I Suma Càrcer, més alt que Càrcer. Vol dir Valle de las Flores en quin idioma? En àrab, en àrab. Mama. Càrcer. Mos has callat la boca. En tot el morro. La bona època en tota la franja de Gaza, mos has donat. Com volava. Bueno, i Alberto, que és un loquillo de la comèdia, que no para amunt i avall, sempre fent coses de molta ahí, de la mà d'Arnau, que també vingué... La temporada passada, no l'anterior, en la segona temporada vingui Arnau a l'excusat. I se deixà la cantimplora de proteïnes. Sí. Que se prenia, i, i que t'agrada molt també en xarxes socials. M'apunta jo així que eres un tio també actiu en quant a lo que és la tua creació. Més allà de poder fer els teus reels de comèdia, també fas unes publicacions molt gracioses que són una espècie de memes, declaracions que no han eixit a...
es que no sé cómo definirlo, joder. Sátira, sátira. Sátira, en plan, las frases eliminadas del discurso de Rubiales, ¿no? Que se recuerde que era muy divertido. ¿Vos que dice una? Sí, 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 por favor. Sí, me a mí es que me da fe molta gracia también. También puedes hablar castellano, estoy así. No, okay. No. En una tensión. Frases eliminadas del discurso de Rubiales. En Valencia, bueno, él lo va a decir en hubiera castellano. Preferido este me encanta. Hubieras preferido que le hubiera dado la mano con la que me tocaba, como la con la que me acababa de tocar los cojones, ¿no? Bueno, eso, bueno. Soy el mejor gestor del mundo, he conseguido un mundial femenino y ahora voy a por un mundial de verdad. Mola. Es decir, la faltada de la faltada de la faltada, ¿no? ¿Qué mes podía haber, en qué mes se podía haber faltado Rubiales? Pues ya te digo, Alberto la Cruz, li dona idees para un posible segon discurs. I és molt graciós perquè aquestes publicacions ninguna puc promocionar-les. Si tu veus, tio, totes les meues intents de promocionar una publicació és rechazada por fake news. Sí, sí, no? O rechazada per contingut sexual. Por violència també, li no? Fiques a vegades... Però això és perquè algú te denuncia, no? Perquè Instagram no va revisar... No, instantàniament, sí? Si ven Pedro Sánchez, pam, fake news. Pedro Sánchez, tu no ets ningú... Li fiques a vegades alguna publicació d'Instagram un poc de... uns euros, unes monedes, perquè promoció. Més. L'he intentat, però ninguna... no m'ha deixat. Has arribat a no fer... No t'he deixat comprar. Jo vull donar-li diners a Instagram i dir, no fa falta, gràcies. No volen publicitar-te, gràcies. I tu, Gràcia, ho has fet alguna vegada? Si és que, bàsicament, el que tinc en les redes socials és el que puja Alberto i m'etiqueta. I ara que t'han despedit, no, tampoc és la millor. Sí, ara que m'han despedit, vaig a començar, i això és una declaració d'intencions, vale, a fer coses a les redes socials i a Instagram. Tot. I posaré diners si cal del finiquito. Claro, exacte. Sin courage. Ha. Vale. Bueno, que de la desesperació i de la no activitat és quan sorgeixen les grans idees, veritat? Emilio, jo sí, parlàvem estos dies. Jo estic en això també, Gràcia, vull dir, te compadesc, me solidaritzo en tu. Sí, no, me puc estimar. Perquè després de passar una etapa d'angoixa i ansietat extrema, per un risc de pobresa extrema, ara que ja estic en pobresa extrema, ja no n'hi ha risc, ja ho estic. I tot és creativitat. L'altre dia deia jo en el... bueno, perquè és que... El any a mi va, o sea, va a pitjor. El altre dia deia jo que esta setmana no... Ja s'està acabant, no crec que vaig a molt pitjor. Bueno, cuidado, que bueno, ho havia deixat en la meva parella. M'han despedit de la faena. Ah, molt bé. No em puc apuntar a l'atur. Dic, ja l'únic que em falta és càncer. Compra un això de loteria, que igual te toca. No, vingueu al show, que va ser graciosíssim. Per favor. Vale, anem a començar per ahí, vale? Moment. Anem a fer la promoció. Jo volia acabar ahí, però fes-la ja. Ja que l'han tirat. Vale, este dissabte, quin número és? 16. 16 o 17. El caso de que sea 17, ¿no? Pues el 17. No, el que sea 17. No, el 16. 16. 16, Cruz del Sur Salmala. A les 10 de la nit, un idiota con gracia, ¿vale? Heu d'anar per veure el show, ¿vale? Jo vaig anar, m'he tret un golden ticket, ¿vale? Que me va oferir Alberto la Cruz. Jo vaig veure les seves publicacions, me va fer molta risa i vaig dir, golden ticket a l'excusat. I ell me l'ha tornat i m'ha dit, jo te convide a la promo. Vale, aixina? Sí, pa que me mire la càmera. Ja, però la càmera no és... Vale. Bueno, és igual. I això és la promoció, vale? Aneu i aixina es coneixereu i mos veureu igual a nosaltres també. Per ahí, a mi segur. Volia preguntar-vos com va sorgir la idea de fer un show conjunt els dos. Perquè també pensava jo, dic, ostres... moltes parelles còmiques del món de la televisió, no? Més dels anys 90, dels 80, no? I tot això. Homes, parelles de dos homes o de tres, o parelles còmiques d'home-dona, alguna referència televisiva podem tindre, però en el món de la comèdia, a mi particularment, no me'n ve ningú al cap i me pareix que és un punt fort vostre, original, que no? És original. ¿Cómo va a surgir un poco la idea y si tenéis algún tipo de referente o de precedente en eso? Yo creo que me era bien casual que comenzáramos a coincidir en bolos y tal, y teníamos buena energía juntos y funcionábamos muy bien. Entonces, como que va a ser eso muy natural, ¿no? No sé. Estábamos en Teruel, yo me acuerdo que estábamos en Teruel de viaje espiritual con más cómicos, no sé si había, quién había en ese viaje. Y dijimos, bueno, habrá que hacer un show juntos, ¿no? Sí. No, pero sí que es muy típico cuando están comenzando que tengan
shows conjuntes perquè no tenen una hora de shows a soles. Claro. Sí, molt bé. És molt típic fer shows de 3, de 2 claro. Còmics en els primers 5, 6 anys. Perquè la comèdia, tu saps que és un recorregut molt llarg. I sí que és cert que molta gent comença, per exemple, fent de presentador d'un altre humorista un poc més consagrat, no? Jo vaig anar un dia a Benissanó, que actuava Arnau, que anar en quatre gats, pobre, i jo li vaig com presentar el show, no? Li vaig fer com la introducció. Sé que això també ho heu fet vosaltres. De fet, este dissabte, Maria Rodríguez és... Sí. Vos fa de presentadora del vostre propi show, també. Que és de la Vega Baixa. Sí, sí. I la meva companya de pis. Emma Murcianica. Wow. Ah, és tu companyera de piso. Ole. Molt sí, crac, la tia. També molt, també se li dona molt bé la comèdia. És cert el que diu Alberto, costa molt. Jo enguany he fet per primera vegada una actuació de stand-up comedy de 30 minuts. I m'ha costat arreplegar bloques, escollir els bons, i encara així considere que perquè siguin 30 minuts molt bons, encara me queda molt de recorregut. Sí, jo penso que sí, que és una carrera de fondo, eh? D'anar sí. Poquet a poquet i sense... Tampoc hi ha que tindre pressa perquè... De trobar el teu estil, no? Això també perjudica a tot, és en la comèdia, no? Que un es tire a la piscina enseguida i de repente monte un show d'una hora i tu vas a veure el show d'una hora i dius, uau. Claro. Sí, sí, claro, porque es que... Como construir un show, es que claro, la o gente ni siquiera o en chistes que ya están fets, o, ¿sabes? En chistes populars, o en... Hi ha molta gent que tira d'això, i això al final ens perjudica a tots. Claro. O sea, val la pena fer poquet i bo, que molt dir... Es que la gente no se imagina lo que cuesta hacer un texto de comedia. Hay que... Porque tú no puedes ensayar en tu casa, tienes que ir a un micro abierto a ensayarlo. O sea, tienes que ensayar con público ya. Això volia dir que fa falta un coratge i una valentia per a exposar-se a un públic. O sea, és tirar-se al buit de veres. Jo quan vos veig, dic... jo que sóc així puc parlar, però vaig ahí i dic, me cagaria damunt, tio. Pues ja quan no te funciona, flipes. Claro, jo dic, quina exposició, i jo, jo pensé, quina necessitat tindria jo d'exposar-me a no fer gràcia. O sea, ho veig com un perill, tinc menys por a ser pobre que a no fer gràcia. Sí, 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 sí. és de valents. Bé, no sé si voleu dir alguna cosa més i si no... Sí, volíem dir una cosa. Ah, sí? Que, com que... Bueno, no sé quan traqueu això. El dissabte. Vale, perfecte. Ah. Entonces, si algú sent el programa demà i diu una paraula que vosaltres aneu a inventar ara, podrà entrar gratis al nostre show. Sí? No, dos por uno. Dos por uno, Bambi. Dos por uno. No, ten una entrada gratis. Una entrada gratis. Si viene... Claro, vienes con alguien... ¿Tiene que venir una paraula que qué? Que s'invente vosaltres. La que vulgueu vosaltres, que diguen... Ah, vale. Com una contrasenya, m'entens? Vale. Ah, vale. I si és el meu germà i la meva cunyada, val. Un password code. Vale. Fofoso. Vale. Si demà algú en Cruz del Sur diu fofoso en taquilla, dos por uno. Sí, bueno, tiene que comprar una entrada antes por internet. Per exemple, si vas a yo el deixaré entrar. Per exemple, vas amb el teu novio, pues tu pagues una entrada, dius la paraula fofoso i la... És un poquet un escape room, eh? La otra, i ja està. Vale, això vale. Per espavilar i espavilar. Està molt bé, perquè estic atent i escolte mal el programa i vull ganar. Ah, i l'última promo. El dia 20 de desembre saque. Està ben dit. Traus. Ah, sí? Track. No. Track. El teu track. Especial de comèdia. Track, el meu primer especial de comèdia. De en vídeo, ole. Oh, yeah. Gravat a Madrid, al cor de la bèstia. Al Golfo? No. Al pícnic. No, el pícnic. Oh, yeah. Tot en el pícnic? Sí, mitja hora. Es diu Life at the Picnic. Que guai, tia. Yeah. Tot té sentit. Pues ale, el 20 de desembre tots atents al YouTube d'Alberto La Cruz. El Wednesday. I veurem ahí el especial de comèdia. Vale. Vaig acabar amb la bateria de preguntes, perquè se mos n'està anant un poquet el sant al cel. Perdó? Anem a fer la bateria de preguntes ràpidament. Heu de contestar una cosa o una altra, ja sabeu com va el tema. Vols fer-nos una a cada un? No, contesteu els dos a la vegada. No, teniu que contestar els dos a l'hora. Cadascú sí. A l'hora, vale. Entonces que somos buena pareja, no? Vale. Eres més de pessetes o d'euro?
Pesetes. Eres més d'embalse o de pantano? Pantano. M'encanta que no coincidís, que és molt bonico perquè les parelles s'han de complementar. No? Però pregunta això... Pregunta què partido votamos. No lo preguntes, era broma. N'hi ha un fals mite de que n'hi ha que tindre moltes coses en comú. No feu cas d'això. Mola més ser distints. Mola molt més ser distints. Complementar-se, no? Correcte. Jo veig complementació en que digueu lo diferent. Sí, sí, això és el que dic jo, que ho reivindique com a parella. Vale, eres més de Mascletà o de Castell? Mascletà. Castell. Eres més de Ravenclaw o Hufflepuff? Ravenclaw. Hufflepuff. Eres més de Pierce Brosnan o de One Piece? One Piece. Eres més de Pierce Brosnan o de Prince of Persia? Prince of Persia. Eres més de Victoria Martín o de Eva Soriano? Victoria Martín. Eres més de Mordor o de Hobbiton? Mordor. Eres més de acudit llarg... No, perdó, de acudit curt o de bloc llarg? Bloc llarg. Eres més de esa sorda o esa sonora? Esa sonora. De Uralita o Caravista? Uralita. Jenny Hermoso o Luis Rubiales? Hermoso. Jenny Hermoso. Eres més de Ford Focus o Seat León? Ford Focus. León. Si fores un fruit sec, quin series? Un pistacho. Kiko. Si fores un Teletubby, quin series? Lala. Po. Si fores un hamster, quin nom t'agradaria tindre? Rata. Fofoso. Aquí de nosaltres tres t'agradaria pegar-li? Al Fofoso. A tu. A Héctor. Vale. No, a Héctor. Vale. I per últim, tot vale, està bé o tot és una merda? Tot és una puta merda. Molt bé, n'hi ha de tot, n'hi ha de tot. Molt bé. Vale. Pues Héctor, anem a passar. Anem a destajo. N'hi ha música de cortina? No, n'hi ha de... Sí, sí. De cortina? Sí. O de fondo? Cortina i fondo, sí, sí. Pues anem a passar a la fantàstica darrera subsecció, que sona la música. Yeah. Sí. Molt bé, estem en l'aire. Sí, estem en l'aire. És el moment de fer la fantàstica darrera subsecció i vos explique un poc en què consistís. Vols explicar-ho tu, Sebas, ràpidament? No, bueno, sí, que anem a fer una historieta de... Bueno, així anem a improvisar. Quan tu legam Sebastianet i la taronja mosa. És un cuento a totes veus, cada un diu una frase i entre tots formem una història. És un xoc d'improvisació. ¿Vale? Són les aventures de Sebastianet i la taronja mosa. Sebastianet i la taronja mosa en el primer capítol es van conèixer, en el segon la taronja mosa es constipant, el tercer la taronja mosa se n'anà de compres, en el quart la taronja mosa s'apuntà al centre d'estudis locals, en el cinquè la taronja mosa volia fer-se un tatu i en este programa la taronja mosa fa comèdia. Yeah! Per tant, anem allà, una frase cadascú. Marta, tu també, a prepara't que vas. És una frase curta i el que li toque al final, pues, ha de tancar la història i lleu. Qui vol començar? A qui li toca? Va, comença jo. Molt bé, Emilio. Vale. La taronja mosa fa comèdia. Ah, sí. Un bon dia es va alçar Sebastianet i va pensar en un plan per al cap de setmana. Aleshores, va cridar a la taronja mosa i quina va ser la seua sorpresa? Que la taronja mosa... No tenia res a fer ixe cap de setmana i varen decidir buscar alguna llam de stand-up comedy a la ciutat. Van buscar una llam de comèdia a la ciutat i van anar a parar al carrer Campoamor, concretament a Cruz del Sur. Allà van veure com uns màquines es defensaven dalt de l'escenari amb uns acudits, oh, com si foren plas, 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 una lluita d'espases amb el públic. I en aquest moment van pensar, carai, no està malament això, potser podríem animar-se i fer-ho nosaltres també. La taronja ronyosa era tan cunyada que pensava que anava a fer-ho millor. I, de fet, puja a l'escenari amb tan mala sort que ho va fer millor. Sebastianet i la taronja mosa, el que no sabien és que ja no se puede hacer humor de enano y maricón, porque es que ya no se puede hablar de nada en este mundo. I el humor de antes era mejor. Aleshores digueren, s'hem d'actualitzar, hem de buscar un guió i una temàtica adequada i graciosa.
I se n'anaren a preparar el guió i... Aleshores, se ficaren a fer una preparació d'un monòleg de racista. De racista i res, estigueren practicant entre ells i per a veure si funcionava, com són dos, pues, un li feia el monòleg a l'altre. I s'arrigueren molt, la veritat, s'ho passaven molt bé, siguen racistes. Y claro, cuando hicieron el monólogo, hicieron una cosa terrible, que fue ofender a los limones. Y bueno, fueron a meterse drogas. Bueno. Y con esto acabas, cierra la historia. Bueno, ese era el final de la historia. Era ese. Ah, perfecto. Sí. Bueno, ¿eh? Y los censuraron. Y el público va a aplaudir muy fuerte porque la taronja mosa había hecho mejor cunyadamente y Sebastianet había triunfado criticando al Jimes. Bueno, un aplaudimiento. Ai, m'agrada la idea de que les gimes com a col·lectiu oprimit cancelen els acudits de la taronja mosa perquè ja no se puede decir nada, no existen de nanos ni de maricones. El lobby gimoner, el lobby gimoner. En fi, moltíssimes gràcies, Alberto, i gràcies per acompanyar-nos. Molt bé, molt bé. S'ho heu passat bé? Molt. Sí, molt bé, molt bé. Voleu dir alguna cosa abans d'acomiadar-se del programa? Res, que vingueu els tres. Que vingueu el dissabte. Vosaltres tres vos espere, o sea, si no vengueu, pues falta. I a tota la gent, al cent, com se diuen, seguidors, visualitzadors, subscriptors. Veus, així n'estic jo, de perduda. Què teniu? Mossos. Per favor, veniu perquè Alberto i jo en tenim menys. O sea, vale, correcte. Un poc de recolzament per als humoristes emergents, és molt important. Molt bé. Jo vull dir que m'agrada molt este capítol de Sebastianet i la taronja mosa, perquè al igual que Alberto i Gràcia van cada vegada més amunt en el món de la comèdia i el stand-up comedy, la incipient carrera com a còmics de Sebastianet i la taronja mosa ha despegat gràcies a ells. Sí, molt bé. I qui sap quines aventures depararà el futur de Sebastianet i la taronja mosa, ho veurem la setmana que ve. Molt bé, moltes gràcies, Héctor. Una màquina per apropar-me el micro i perquè vull que parli, tio. I no tinc res a dir, ja. T'ho vas passar bé, Marta? Me ho va passar bé. Estem en temps, no? Una hora i dos tinc jo així. Jo tres. Una hora i quasi tres, sí. Pues res, ens veurem en el pròxim episodi, que serà un especial de Nadal. Aneu a vindre caracteritzats i aneu a fer l'hortera. Ja veurem, igual se pintem de verd per anar del Grinch. No estàs preparat per el que anem a fer. Ja veurem. Jo estic disposada a pintar-me i a disfressar-me també, eh? Vale. Pues aneu... Vaig a donar-te una pista, Marta. Anem a fer coses en directe. Musicals. A nosaltres que ens agraden les Nadales. T'ho dic perquè si vols participar, ja saps el que pots dur. I frotar. Això és un spoiler que no fem mai, eh? La trompeta? El violí, la corda frotada. Ah, el violí. Ah, va, té raó. Que jo era el violí. Com a violinista. Moltes gràcies a tots per este sisè programa. Ens veurem la setmana que ve. Gràcies, Alberto, i gràcies per acompanyar-nos. I fins així, la secció de l'excusat. Sí, yeah.